La Diputació de Barcelona i la Generalitat de Catalunya, amb el suport de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, els col·legis d'advocats, els consells comarcals i els ajuntaments de la demarcació ofereixen el Servei d'Intermediació en Deutes de l'Habitatge, el SIP. Aquest servei és gratuït, preventiu i de proximitat. Està adreçat a persones o famílies en risc d'exclusió residencial que no poden pagar la hipoteca o el lloguer del seu habitatge habitual a l'entitat financera i a persones consumidores en situació de sobreendeutament o que detecten qualsevol clàusula abusiva en la seva hipoteca. L'objectiu del SID és evitar, sempre que sigui possible, la pèrdua de l'habitatge per causa d'impagament. El servei pretén prevenir, informar, assessorar jurídicament i intermediar amb les entitats financeres pel manteniment de l'habitatge per part de la persona afectada i el seu nucli familiar a través d'una plataforma única. El SID informa dels instruments i ajuts de l'administració i assessora de manera personalitzada per tal de renegociar les condicions contractuals mitjançant la presentació d'una proposta de solució que faci compatible mantenir l'habitatge amb la situació econòmica actual dels afectats. Posteriorment, el Servei d'Assessorament sobre el Deute Hipotecari de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, OFIDEUTA, defensarà la proposta davant les entitats financeres amb la finalitat d'assolir la solució més adequada en cada cas. Si és necessari, el ciutadà serà adreçat al Servei d'Orientació Jurídica per la sol·licitud d'assistència jurídica gratuïta en casos de procediments judicials oberts. Les persones i famílies interessades en aquest servei al ciutadà s'han d'adreçar als serveis socials, de consum o d'habitatge del seu ajuntament. Allà se'ls informarà de la documentació que han de portar i es concertarà una entrevista amb l'advocat o advocada. Per accedir a aquest servei s'han de complir una sèrie de requisits. L'habitatge en risc de pèrdua ha de ser la residència habitual i l'única propietat de la persona o família, excepte en casos de valedors i altres excepcions. S'ha d'estar en situació d'impagament com a conseqüència de la pèrdua de feina o per una disminució important dels ingressos. Cal haver negociat prèviament possibles alternatives amb l'entitat financera sense haver arribat a cap acord. El SID ofereix els seus serveis a través d'oficines d'atenció a tota la demarcació de Barcelona. Amb aquest servei, des del SID, es dona suport al món local i es creen sinergies entre les diferents institucions públiques i privades per donar respostes properes a la ciutadania.